Allí, voto en mà dreta. 3 vots, canvi. Aneu començant, d'acord? Sí? Aneu començant? Vale? He de rodejar. Fora, d'aquí enrere. Me'n vaig per aquí. Vale? Sí? Ell em surt així, per fer com un 2 contra 1, quan jo he fet ja aquest primer. Què puc fer ara? Bien? Vinga, ens hem movent. Manera faig això, que tu facis això i això. Manera ho facis cap a aquest costat, ho facis. Ajudar tot el que puguis, però hi ha un moment que et diu mon pare que diu al fill, bueno, que 18 anys ja marxes a casa, fins aquí et puc ajudar, no puc ajudar més. I no ha d'ajudar més del que toca, no? I que després, quan acaba la pilota, pum, l'acompanyes, ja, dic adeu, perquè ja estic aquí, més o menys 90 graus, preparat per a contrari. No reacciona a la fita, estic sortint obert o estic fent un bot d'aquest canviat aquí per davant per atacar, reconeixo, i dono un recurs per a aquesta situació. Supero el meu defensor, donem finalització.